Cap dels dos equips no es jugaven res i únicament varen complir el calendari. Al final, victòria del Madrid per la mínima. Quan dos equips es troben en la zona mitjana de la classificació i no es juguen absolutament res, qualsevol partit es converteix en un tràmit. El Mallorca va ser incapaç de neutralitzar el gol del filial madridista en una jugada aïllada que Arteaga, en el minut 1, va convertir en el marcador definitiu. A partir d'aquí, els mallorquinistes tingueren diverses oportunitats, però recordaren en tot moment l'equip de tota la temporada. No oblidem que els mallorquinistes només han aconseguit la victòria fora camp en una ocasió. La segona part va ser la més clara pels d'Irulegui. La millor oportunitat d'empatar la va tenir Soler en aquesta rematada que Valerio envia a corna. Més tard ho va aprovar Òscar amb aquest bon xut que se'n va fora per poc. Però el Madrid B també va tenir les seves opcions en el contraatac. En aquesta oportunitat, Prats evita el 2-0 en una bona sortida. Al final, 1-0 a favor del Real Madrid B davant un equip que ha perdut el primer partit des que va arribar a Palma José Antonio Irulegui.